incorporant ara. Benvinguts al debat l'esport de Barcelona serà. Pel tret de sortida d'aquest procés de participació, d'aquest procés obert de construcció del que volem fer a la ciutat de Barcelona en aquests propers 4 anys. Un cop es reculli tot el que sorgeixi d'aquests debats, el mes de maig, aproximadament, amb tots els altres sectors de la ciutat, podrem tancar aquest pla d'actuació municipal. La idea és que tots triem, en funció del que he dit a l'anterior, quina és la idea que volem desenvolupar més. D'acord? Després? I l'altra, el Manel deia descentralitzar esdeveniments esportius. Jo tinc que tindre uns tècnics que a més a més han de tindre un nivell de pràctica per donar la classe. Per exemple, persones amb discapacitat. Pel que fa als dèficits, és unànim a la majoria de les taules la manca d'instal·lacions esportives a la ciutat de Barcelona. Promoure les revisions mèdiques i l'assessorament tècnic entre els practicants esportius, ja sigui tant a l'àmbit de les instal·lacions com a la gent que fa esport a l'aire de forma lliure. També es demana la creació de seccions d'esports per discapacitats en tots els clubs. Cal millorar la coordinació institucional entre esports i educació i a la vegada també millorar la comunicació entre les entitats del sector i entre aquestes entitats i les institucions que d'alguna manera regulen i donen suport a la feina que es fa. Aconseguit universalitzar l'esport a un preu superassequible, és a dir,